Aquestes són una de les imatges que va deixar la borrasca Glòria al seu pas per Sant Pere Pescador. Actualment a Catalunya hi ha més de 40 càmpings en terrenys amb risc d'inundació i 13 es troben a l'Alt Empordà. El govern de Salvador Illa està reavaluant les zones vulnerables davant els creixents alertes per inundacions. Així, l'Agència Catalana de l'Aigua està actualitzant el mapa de zones inundables i analitza els possibles riscos que podrien afectar diversos establiments d'acampada. Doncs en aquells casos on estiguin situats aquests càmpings i d'altres instal·lacions, ara parlem dels terminis de temps, en zones de flux preferent on no hi pugui haver possibilitat, en zones inundables, flux preferent, en zones inundables, perquè ens entenguem, on no hi pugui haver cap mena de protecció a través d'infraestructures de canalització o de contenció, on no hi hagi possibilitat de mesures d'autoprotecció i on desallotjar faci impossible la tasca doncs, dels serveis tant de seguretat, policials com de protecció civil, en aquests casos el govern actuarà amb determinació. Els responsables de la Generalitat han assegurat que no es prendran decisions precipitades i que cada cas es valorarà individualment, tot i que es preveuen mesures per reduir els riscos, com ara plans d'emergència o solucions estructurals. I fins i tot, en alguns casos, el trasllat d'un càmping serà considerat. Els càmpings afectats en la totalitat dels 396 càmpings que hi ha a Catalunya són a l'entorn d'aquest 4%, o aquests 16 càmpings. En aquests actuarem de manera quirúrgica i analitzant un per un doncs quina és la casuística, però tan cert és que actuarem amb el coneixement del sector i amb, doncs, en col·laboració amb el sector, com que actuarem amb determinació. Des de la Federació Catalana de Càmpings, tot i reconèixer els riscos associats al canvi climàtic, es lamenta una certa alarma generada per informes que consideren obsolets. Defensen que els càmpings han estat treballant en sistemes de seguretat i alertes per prevenir els efectes de les inundacions i que no és just centrar-se només en aquest sector. El pla director dels càmpings de la Generalitat, aprovat el 2021, adverteix dels riscos greus en zones vermelles i insta a prendre mesures per protegir tant a les persones com també als béns.